D'un a una, les prop de 400 obres finalistes del certamen Figuratives estan sent valorades pels membres del jurat. Ho faran durant 3 dies fins a seleccionar les peces guanyadores en les modalitats de pintura i d'escultura. Aquest concurs, que ja porta 7 edicions, s'ha convertit en el més important de pintura figurativa a Europa. Els museus contemporanis, fires d'art, encara aposten, per raons polítiques, econòmiques i financeres, pel tema de l'abstracció, l'experimentació, i llavors impedeixen que aquesta gran generació d'artistes arribi al mercat, o arribi als premis, o arribi als museus. Però hi ha una gran pressió d'artistes d'aquest tipus per tot el món. Enguany han participat un total de 2.270 artistes d'arreu del món i la qualitat de les obres ha estat molt alta. Per a l'ocasió s'han escollit reconegudes personalitats del món de l'art contemporani, com ara Jacob Collins i Gottfried Helwin, o bé els espanyols Antonio López García i Eduardo Naranjo. Un quadro que tenga una llamada, que tenga un mensaje, que el artista en él se confiese, ¿no? que quiera decir algo y lo haya medianamente conseguido. Eso es lo que fundamentalmente nos sorprende y por lo tanto es cuando votamos, ¿no? Positivamente a ese cuadro. El concurs està dotat amb un primer premi de pintura de 36.000 euros i un fons d'adquisició d'escultura de 44.000. Els guanyadors es donaran a conèixer el proper dilluns en una cerimònia al Museu Europeu d'Art Modern.